everything to you. Puxar ऊपर लाइन करो वैसे छोटे मोटे कटिंग पास हो गए फ्रेम भी एडजस्ट हो गया एडिटिंग फ्रेम भी एडजस्ट हो गया सॉफ्टवेयर Benvingudes i benvinguts al procés de la Barcelona World Project que organitza l'Ajuntament de Barcelona. El meu nom és Diego Daniel, soc el fundador de Projecte i un dels organitzadors d'aquest esdeveniment, juntament amb director civil i Barcelona. El Barcelona World Project és una iniciativa nascuda a la ciutat de Barcelona el 3 de març d'aquest any, que pretén promoure la importància de la música com a eina de el projecte consta de 2 pilars, una banda d'organitzants tallers, i conferències que pretenen difondre valors culturals i alhora organitzar les tradicions musicals. D'altra banda, el projecte desenvolupa la seva activitat artística de manera més concreta en forma de concerts teatralitzats o organitzats. No se oye, perdona, es que no se oye nada. Ara? Millor? Doncs som un grup d'artistes de 100 nacionalitats diferents, units a la defensa de la bona empresa i la convivència pacífica i real en uns moments socials no només per a la nostra ciutat, sinó per a tothom, a tot arreu. Sigui d'on sigui. Més enllà de les cançons, podem fer-nos arribar un missatge molt important. La pau i la convivència entre totes les persones que viuen a la Terra són valors inherents a la nostra humanitat. Cal vetllar per elles, cal mantenir-les. Se les ha de dir en tot moment això és fonamental. Avui m'acompanya l'Helena Rodríguez, que és fonamental en aquest projecte que coneix bé el valor d'aquestes paraules, que voldria explicar-vos el sentit fonamental. Este de crear más amor, alegría
Barcelona World Music Project, que és un projecte fet per les persones estudentes. Llavors, per aquest motiu, creiem que ens segueixin a les xarxes socials per trobar més informació sobre les nostres activitats. De fet, la voluntat d'estendre un missatge a Pau de bona empresa ens ha motivat a presentar una candidatura per a participar al Festival d'Eurovisió com a representant de l'Assemblea. Hem passat la primera fase del procés de selecció online i, a partir de l'1 de desembre, necessitarem tot el nostre suport per aconseguir arribar al diàleg i promoure la importància de la música com a eina de diàleg intercultural, no només a Barcelona, sinó per tot el món. Podeu trobar més informació a la nostra pàgina de Facebook, on trobareu en el programa de Ara sí, iniciem aquest llarg viatge al món. Cantarem el món en castellà, en hebreu, en kurd, en portuguès, en turc, en català, en romaní, en polonès, en macedoni i en garí. I explorarem 3 temes que són, d'una banda, la intersecció entre la música i l'espiritualitat. D'altra banda, l'amor com a emoció comuna amb les possibilitats del món. I finalment, la relació que existeix entre la identitat i la música. Així doncs, benvingudes i benvinguts al concert de Barcelona World Music Project. Doncs bé, en primer lloc, podria parlar de la relació que existeix entre l'espiritualitat i la música. Per aquest motiu, podria fer una pregunta. Què tenen en comú un compositor català, un xeic senegalès i un rabí d'Algèria? La lògica ens diu que potser no tenen gaire comú, però de vegades deixar-nos en tu que per la lògica és el temps no és el que. Així doncs, us convido a una suspensió total de la vida. Deixeu-vos en tu el túnel del temps amb la certesa que aquest viatge mereix la pena. Aquestes 3 persones de les quals us estava parlant han fet una contribució imprescindible per les seves comunitats. Són persones que han inspirat els altres i que continuen sent referències avui en dia. Aquestes 3 persones han superat les fronteres geogràfiques i temporals, però sobretot, totes elles han transcendit les fronteres espirituals. Han superat les fronteres purament geogràfiques perquè han inspirat persones de tots els països. Han superat fronteres temporals perquè les seves composicions són eternes. Però sobretot, han superat les fronteres espirituals perquè han transcendit el seu context que ens fan estar en comunió amb la nostra humanitat. Les persones de les quals estic parlant són el rabí Yehudit Shalom Selassie, el xeic senegalès Ibrahim Ahmad i el gran compositor català Pau Casals de Gallí. La primera cançó de la nit no necessita gaire presentacions, perquè la condició de tots és el cant dels ocells. El cant dels ocells és una narrada catalana que va ser popularitzada per Pau Casals l'any 1971, quan la va interpretar a les Nacions Unides, després del seu treball en el discurs a Casa. Des de llavors, la cançó es va convertir en un símbol global i local. Així doncs, us convidem a una llum com a ocells, estimat. Us convidem a arriscar-vos a somiar amb un món millor on no hi cabi la referència i l'amor. I en aquest vol descobrirem que el passat és un històric incòmode i les demans per partir el passat no cant i la cant.
canción. Ara em sentiu bé? Molt bé. Doncs la cançó següent ens transporta al Senegal. És un homenatge en agraïment als mestres Ibrahim Fall i Amadou Bamba, homes de pau i de llum. Ells van ser els fundadors del moviment sufí anomenat Baye Fall, una branca del muridisme que es basa en la dedicació, en cos i ànima, a la pràctica espiritual, que defensa el pacifisme i la tolerància i que considera la música com una manera d'apropar-se a Déu. Sobre totes les coses, Bamba i Fall i el culte que ells representen es basa en l'amor a totes les criatures del món. Amb aquesta cançó volem dir-vos que cadascú de nosaltres som Fall i Bamba i que tots portem un missatge de llum i pau endins. Històries com aquestes ens inspiren, ens donen llum i esperança, ens apropen a la divinitat i ens fan descobrir la nostra espiritualitat més enllà de totes les fronteres. Amb tots vostès i l'Alai Maix Ibrahim Fall.
Des de terres senegaleses ens transportem al Iemen del segle XVII, per conèixer la història del mestre, poeta i rabí Shalom Shahbazi. Es diu que Shalom Shahbazi va escriure uns 15.000 poemes litúrgics, dels quals només 850 han sobreviscut la persecució i el pas del temps. Doncs Shahbazi potser mai s'hauria imaginat que una de les seves composicions es convertiria en una de les cançons jueves més conegudes de tota la història, Himn Ninalu, que va ser popularitzada per Ofra Haza. Shalom Shahbazi era un mogui, que en hebreu vol dir mestre. El seu paper de lideratge va ser fonamental per ajudar la comunitat jueva al Iemen a sobreviure alguns dels moments més difícils de la persecució de la seva història. Precisament, el tema principal d'aquesta cançó és l'esperança i la fe. Si les portes dels generosos es tanquen, diu la cançó, la porta de Déu romandrà sempre oberta. Doncs us convidem a entrar en aquest viatge que ens transportarà des del segle XVII fins als nostres dies amb la cançó Himn Ninalu. Doncs canviem completament de tema. Després d'aquestes 3 cançons espirituals, ara parlarem de l'amor, un sentiment en comú, totes les músiques del món. Doncs
Després de parlar d'aquests 3 humans exemplars, citaré les paraules d'una quarta persona que va il·luminar les consciències de tots els seus coetanis. Empèdocles creia que tot el cosmos estava regit per forces d'atracció, amor, i per forces de repulsió, o d'odi. Davant l'odi que corromp, disgrega i destrueix, l'amor, segons Empèdocles, és un moment de plenitud, és un moment d'estabilitat, és un moment de sagnó. L'amor com a nexe d'unió, l'amor com a punt d'atracció, l'amor com a força creadora. Segons Empèdocles, l'amor fa part de l'harmonia de la naturalesa. L'amor és el motor que mou diàriament a totes les persones, independentment del moment històric. La música és precisament una expressió de sentiments i emocions universals, com ho és l'amor. Aquests sentiments i emocions són denominadors comuns de la nostra humanitat. Avui us presentem 5 històries d'amor de diferents contextos i de diferents països. I llavors, amb la nostra companya Iolda, viatjarem cap a Orient Mitjà. Es mi canción curda, compuesto por mi gran amigo, señor Javier Barrodet, músico, compositor y productor. Muchas gracias a la distancia. Hablamos de una nación enorme, con 50 millones de personas, muy antigua, una cultura rica milenaria, crucificada políticamente entre cuatro países de Irán, Irak y Siria. Pero aquí, gracias a la música, rompimos todas estas fronteras y hemos reunido así. Una noche fría del otoño, medianoche de luna entera. La chica está esperando a la ventana, evitando su amor desaparecido a sus muertos. Está escribiendo con sus lágrimas, salta su corazón, enamorado hasta el alma. La palomita la mujer y ya volando llevando sus poemas galadas, así ya volando. Años tras años que marrón su cuerpo, su alma, pero sigue todavía con una esperanza que era él.
Cançó do mar, la cançó del mar. A 50 quilòmetres de Lisboa, al vell mig de l'Atlàntic, 28 de novembre de 1956. Estimat meu, he anat a ballar al meu vaixell, més enllà del mar cruel i dels seus rugits. Ell diu que vaig ser jo qui va robar la llum del teu mirar. Vés a saber si el mar té raó. Vine aquí a veure com balla el meu cor. Si jo ballo en el meu vaixell, no tornaré mai més a aquell mar cruel, ni tampoc li diré que el que jo vull és somriure, ballar, viure i somiar només amb tu. Cançó do mar.
Eu sei que algú te amas. Jo sé que t'estimaré. Rio de Janeiro, 28 de novembre de 1968. La primavera es va obrint pas per cada carrer, per cada bulevard, per cada cantonada que la veu brotar. La calor acaricia els capolls de les orquídies que es desperten tímidament en cada racó. Enmig d'aquest espectacle de naturalesa, cada riure i cada gest de felicitat em recorden a tu. No saps com t'enyoro. Els rajos de sol pentinen el meu cabell, però la meva ànima està completament gelada per dins. Ara camino pels arenals daurats de Copacabana i en mirar l'horitzó, oh, estimada meva, quan jo m'encaro a la immensitat del mar, me n'adono que jo t'estimaré sempre. Tot i que hi ha un mar immens que ens separa, qui sap si allà dins, en algun lloc d'aquest mar brau, el nostre amor es consumarà per sempre. L'única cosa que sé, estimada meva, és que t'estimaré per tota la meva vida i recorda que cada vers que escrigui serà per a dir-te que jo t'estimaré tota la meva vida. Jo sé que mucho más. Eu sei que vou te amar, por toda a minha vida vou te amar. Em cada despedida vou te amar, desesperadamente. Eu sei que vou te amar e cada verso meu será para te dizer que eu sei que vou te amar por toda a minha vida. Eu sei que vou chorar. A cada ausência tua vou chorar, mas cada volta tua já pagar o que essa ausência tua me causou. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu por toda a minha vida. Eu sei que vou sofrer a eterna desventura de viver, a espera de viver ao lado teu por toda a minha vida. Choc Zaklarda, no sé si ho hauré pronunciat bé, ho he intentat, en la llunyania. Istanbul, 28 de novembre de 1996. Estimat meu, ja no recordo quant de temps ha passat des de l'última carta que em vas enviar. Sense tu,
La vida m'ha guiat cap a Istanbul, com si fos una petita ploma al vent. Fa molt fred aquí. Una ràfaga de vent, fred, em colpeja el rostre, tot i que porto la teva claror, calor, dins l'ànima. Cada nit, les gotes de pluja ballen un tango sibilí amb la soledat. Recordo encara dels temps passats, quan tu i jo érem un mateix. Érem molt feliços. Els dies eren com pentagrames al compàs del nostre riure. Sé que encara m'enyores en la llunyania. Avui, llenço al mar aquest missatge dins d'una ampolla. Qui sap si les aigües del Bòsfor s'emportaran aquesta pena cap a l'altre extrem de la Mediterrània. Tots vosaltres, Choc Isaac Lerdà.
Fandango enamorat. Mallorca, 28 de novembre de 2017. Recolzada en el marc de la finestra, l'Ona mira la lluna. La seva història ha viatjat a tot arreu del planeta. Rius de tinta entre Rio de Janeiro i Lisboa. L'enyorança pels carrers d'Istanbul i encara més profunda és la nostàlgia i la saudade que ella sent mentre les ones entinen l'horitzó. Molts anys més tard, l'Ona recorda aquell fandango enamorat. Jo voldria ser un ocell. Jo voldria ser un ocell. Cada vola mai no es cansa, cada vola mai no es cansa. I ens anem cercant les branques d'este costat de l'Angel. Doncs, després de totes aquestes cançons d'amor, ara tornem a canviar de tema i parlarem de la intersecció entre la música i la identitat.
I començarem amb un manifest. El manifest en defensa de l'inherent condició humana en defensa de l'inherent condició nòmada dels humans. Camlé Amalé, benvolguts amics i amigues. Avui, 28 de novembre, celebrem la germanor entre les cultures i els pobles del món. Hem explorat l'espiritualitat que caracteritza cadascuna d'elles. Hem rescatat històries d'amor de tot arreu. Moltes històries i emocions unides en un mateix cor. Moltes cançons unides en una sola veu. Tot i aquestes mostres de diàleg i encontre, no podem oblidar que la diversitat no sempre és viscuda des del respecte i l'entesa, sinó que en moltes ocasions és font de tensions i discriminació. Les cançons que venen a continuació són símbol de la lluita i la resistència d'un poble que ha estat perseguit i discriminat al llarg de la història per les seves característiques culturals. En un dia en què celebrem la diversitat i l'encontre no podria faltar la música gitana. Històries de lluita, un crit de dolor i d'esperança alhora, caracteritzat per la seva resiliència. Aquesta nit celebrem l'inherent condició nòmada dels humans. Desdibuixem les fronteres i les convertim en ponts, en punts de trobada. Així doncs, us presentem una cançó emblemàtica de la tradició gitana, Ederlesi, que la nostra companya Iolda s'encarregarà de presentar. Endavant. Como nuestro amigo Diego presentó perfectamente, voy a conseguir un poquito de explicación para darle una imagen más completa. Ederlesi es una canción folclórica de la minoría romani de los Balcanes. Debe su nombre del Festival de Primavera, Ederlesi, muy celebrado por los romaníes, en particular en los Balcanes, para festar el regreso de la estación. Ederlesi era una canción que hacía referir a una salva, celebración religiosa que hace que todos visitan la persona que ese día celebra su santo. El gitano de esta canción celebra su salvo, pero no tiene plata para el cordero que desea ofrecerle a los que vengan a saludarlo. Y por eso encuentra algo deprimido. La canción es un poco triste, pero habla de amor, de odio, de tristeza, de esperanza, de discriminación, sacrificio, espiritualidad. Repasamos un poquito de traducción juntos. Todos mis amigas y las madres bailan y celebran este día. Todos los romanos en Ederlesi. Todos los romanos, los padres y vecinos sacrifican corderos, pero yo me siento sola y pobre en este nuestro día Ederlesi. La primavera llega a mi hombro, el lirio del llave está brotando. Para todos llega la felicidad, pero no para mí, que estoy sola con heridas de años. Los caminos se van, yo permanezco. No hay estrella polar para esta viajera dolorida. ¿Hay quien será mi amante de verdad? Los perfumes del lirio de valle no serán míos nunca. Oh, Dios mío. Aquí viene al amanecer del día de Ederlesi, pero ¿qué más da? Que no puedo rogar a Dios para cumplir un sueño de estar con mi amante. Aquí está donde cruzan amor y odio, alegría y tristeza, soledad y esperanza, y sacrificio, en día de Ederlesi.